Benvinguts al Minut de la Terra. El 1959, el coet soviètic Luna 3 va enviar a la Terra unes imatges que cap terrícola havia vist mai abans. La cara oculta de la Lluna. Sempre veiem el mateix costat de la Lluna, perquè la Lluna dona exactament una volta sobre si mateixa a cada volta que fa la Terra. Si no girés sobre si mateixa, podríem veure els 360 graus a cada volta, i si girés el doble de ràpid, la podríem veure sencera més d'un cop per òrbita. Però en comptes d'això, les voltes que ens fa la Lluna, així com la majoria de llunes del sistema solar, estan perfectament sincronitzades. Però no creieu que sempre ha estat així. Es creu que la Lluna es va formar a partir de l'impacte d'un asteroide massiu i que la rotació sobre si mateixa i l'òrbita de 10 hores segur que no anaven sincronitzades, encara que no sabem quina seria més ràpida. Des de tan a prop, la gravetat de la Terra deformava la Lluna en una forma ovalada, amb una de les puntes mirant cap a la Terra. Tot i així, l'enorme gravetat de la Terra els tornava a redreçar. I de fet, degut a aquesta força gravitacional, la Lluna va acabar rotant tal i com ho fa avui. Si estava girant més d'una vegada per òrbita, la Terra l'estiraria en un angle contrari a la direcció de rotació, alentint-ne la velocitat. I en cas de que rotés sobre si mateixa menys d'una vegada per òrbita, la Terra l'estiraria al revés, accelerant-la. Sigui com sigui, en uns 1.000 anys, la Terra en va tenir prou per establir la rotació pròpia de la Lluna al voltant a una volta sobre si mateixa per òrbita o any lunar, deixant així una cara permanentment oculta. Que de fet, tampoc és ben bé oculta, perquè al tenir una òrbita elíptica podem veure part d'aquella cara pels horitzons laterals, i l'eix esbiaixat de rotació que causen les estacions lunars ens ensenya part dels pols nord i sud, encara que aquestes parts només arriben a un 9% extra de visió, deixant encara el 41% ocult. Els satèl·lits, començant per Luna 3, ens han permès mapejar la resta, però no deixa de ser cert que si la volem espiar des de casa, ella ens gira la cara. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.